Avui us portem una novel·la romàntica. La Bea és una noia de 16 anys que un dia rep un missatge de mòbil d'un desconegut. Ella, habitualment, que no és gaire apassionada a les tecnologies, l'hagués eliminat directament. Però, al llegir-lo, veu que parla del seu llibre preferit. Què faries tu en el seu cas? Comença l'aventura de Voldria que fossis tu. La novel·la està narrada en tercera persona. És una novel·la però que és tan pròxima que realment no és com si llegissis, és com si tinguessis una amiga que t'expliqués una història. La part que està narrada, vale, és molt àgil de llegir, és una lectura de 183 pàgines, molt lleugera, d'un dissabte a la tarda. Us recomano, un dissabte que no sapigueu què fer, llegir-la. En el llarg de la novel·la, lògicament, trobem molt de narrat en format de mòbil, perquè com que s'han conegut a través del mòbil, doncs és gran part de la novel·la. Jo, si voleu, us llegeixo un dels missatges que el noi li envia a la noia. I diu així: és que et trobo a faltar, vella. Ja ho sé, sembla absurd. Per què? No ens hem vist mai cara a cara. I normalment es troba a faltar una persona que veus amb regularitat. Justament. Trobo a faltar la teva presència. Crec que és això. El llibre inclou una cançó en exclusiva d'Els Catarres, a tot color. Us passem l'enllaç aquí perquè pugueu consultar la cançó i a gaudir dels Catàrrecs i la novel·la. L'autora d'aquest llibre és la Lorenza Bernardi. Ella és editora i ha estat com 10 anys en un editorial publicant llibres, etc. Ara ha decidit passar darrere i escriure en llibres. Aquest us oferim és la seva primera novel·la. Esperem que us agradi. Consulta el catàleg i agafa-la en préstec. Fins al proper vídeo! És que m'ho sap més a mi, que diu.